d'acord, inclús doncs podríem pensar en Jesús com el que fa els miracles de curar els leprosos en els evangelis i tal, el qual té un sentit especial. Però a més, és perquè, no sé si heu vist un quadre en la sacristia que representa el pare Damià. El pare Damià és l'apòstol dels leprosos, si voleu després comentem la història i davant, els que no ho coneguen, perquè bueno, és un cas molt famós, és el gran sacrificat per cuidar els leprosos, en aquest cas d'una illa, de les illes Hawaii, on tenien reclosos allà els leprosos, i el pare Damià va cuidar-los, va convertir en màrtir, va agarrar la malaltia i finalment va morir de lepra. Però este pare Damià era missioner de Sagrats Cors, una ordre dedicada a Sagrada i Cors. Els missioners de Sagrats Cors és que la gran figura, diguem, de protector dels leprosos i víctima sacrificada per cuidar els leprosos va ser el pare Damià, missioner de Sagrats Cors. Després ho veurem el quadre. Una devoció especial al pare Damià, una novena, es feia una novena al pare.